La corrida confinada. La festa d'hivern més concorreguda de Puig-reig, la corrida, s'haurà de celebrar aquest any d'una manera ben diferent. Però l'organització ha volgut que es mantingui la celebració i que entre tots fem poble. Per això, aquest cap de setmana del 15, 16 i 17 de gener serà la corrida confinada. Tres eixos centraran la celebració de la festa. La primera activitat, adreçada a la mainada, és un kit de la corrida per fer manualitats a casa que es pot anar a buscar durant tota la setmana a la biblioteca de Puig-reig. La segona és el concurs d'Instagram, un concurs de fotografia que ja és habitual des de fa anys. Les fotos s'han de penjar a l'aplicació d'Instagram amb l'etiqueta La Corrida Puig-reig 21. Hi haurà tres premis, la foto més original, la corrida confinada i el menú de la corrida. Precisament, aquest darrer premi va lligat a la tercera activitat, la iniciativa de 6 restaurants del poble que s'han implicat en la celebració i que durant tota la setmana oferiran el menú de la corrida. D'aquesta manera, l'organització pretén que es consumeixi el poble i ajudar al sector de la restauració. Són el restaurant de Cal Marçal, el cafè de l'Ametlla de Merola, el Petit Bufet, la Forquilla, el Mirall i el Baixador. We'll be right back.